Més d'un centenar de participants demostraren ahir a la festa del Bermar de Binissalem la seva habilitat per fer most trepitjant més de mitja tona de raïm. En equips de 4 i amb 2 torns, el most ha començat a regalimar. El dia que en surti es veurà l'any que ve en el dinar dels trepitjadors. Tota una festa a la qual fins i tot la bermadora major ha participat. Ja és difícil perquè el rem fa patinar i a l'hora de voltar és difícil. Sí, sí, sí. I a l'hora de treure suc? Ah, això ja era un poc més de manya, de ficar i rodar. Això estava més fàcil, de trepitjar em pensava que era més fàcil. La música va estar ben present per donar ànims i energia als trepitjadors, cosa que en alguns casos va fer molta falta. Bueno, si el Déu Dionís ens ajuda i farem la festa completa. Binissalem més! Visca la bermada! Produir la major quantitat de most possible en un temps rècord de 6 minuts era la fita a assolir a la plaça de l'església de Binissalem. Però això només va ser una petita mostra de tot el que encara queda per gaudir i viure entorn al raïm en aquest municipi de Mallorca. La Verema, la festa gran de Binissalem.